Hola, sóc l'Eulàlia i sóc de la mútua de tota la vida. Som mútua. Vaig tindre la sort de participar una miqueta de lluny en la creació de la mútua. I el que jo voldria dir és que jo sóc mútua. Hola, sóc la Cecília. Fa 9 anys que estic a la mútua. Som mútua. Hola, sóc Laura i fa 11 anys que treballo a la mútua. Som mútua. Soy Justina López, trabajo como pediatra en la Mutua del Carmen en Caldas de Montbui desde hace 30 años y en Granollers desde hace 10. Som mútua. Soc el doctor Marc Tura, soc pediatre i fa més de 10 anys que treballo a la Mútua del Carme. Som mútua. Hola, sóc Laura i porto 9 anys treballant. Som mútua.